Bé, aquest any una de les novetats que fem al cicle de Músiques Invisibles és que gravarem una cançó del concert, la que preferiu, i després ens la podran consultar des de Viu Molins de Rei, doncs, tots els seus lectors. Per tant, us demanem que trieu una cançó de les que fareu avui al concert, quina serà, i aquesta serà la que podran gaudir tots els espectadors de Viu Molins de Rei. En aquest cas, com que és difícil triar entre els teus fills, aprofitant que aquest any passat va morir Lou Reed com a homenatge, escollirem una cançó que es diu A un concert de Lou Reed, precisament. Es van conèixer una tarda a un concert d'en Lou Reed. Ella li va... A ella li va semblar mono que ell fes tant d'esforç per no mirar-li els pits i va decidir endur-se'la al llit. Ell celebrava haver-se posat desodorant i ell el fet d'haver escollit les calces d'ensenyar. Fes un tomb, nena, pel costat salvatge, cantava el senyor d'allà dalt. Tot apuntava a un gran final. Però potser ella estava massa bona i ell era un noi d'allò més normal. Li caldrien encara dos whiskies per poder atacar. Per tal que ell donés el pas va enviar-li senyals amb precisió femenina i segons el manual. Caiguda d'ulls candorosa, un somriure tímid i assumpte acabat, i ara només cal esperar. Entra't en ell, havia dissenyat un pla rotund. Va repassar el que diria per evitar ensurts. Sobre el paper el pla semblava infal·lible, però millors soldats han caigut. Un whisky més i ja està a punt. Ell s'acosta i amb veu tremolosa li diu, nena, vols casar-te amb mi? I ella riu, i veient que va en sèrio, li diu que sí. I junts van volar fins a Las Vegas i van fer l'amor sobre l'oceà. I un senyor disfressat els casava només a aterrar. And the color que el sei. Gracias.